moltes gràcies. És un orgull poder vestir aquesta samarreta. Al final, venir a un club com el Barça, pues, per mi significa moltíssim. Espero fer un grandíssim any, que les coses surtin com tots volem i bueno, poder disfrutar molt d'estar aquest gran club i poder aprendre moltíssim. Bueno, espero que sigui un grandíssim any. Espero doncs, sentir-me important, que al final per un jugador és el més important poder aportar a l'equip, sigui amb gols, assistències o com pugui. I al final crec que li puc aportar un punt d'experiència a un equip que penso que segurament serà un equip jove, el seu filial, però amb moltíssima qualitat. I bueno, intentar ajudar els joves a créixer, a donar-los els meus punts de vista i sobretot ajudar l'equip amb el que pugui. Bueno, al final venir al Barça sempre és especial, des de petit doncs, que somies amb vestir aquests colors i bueno, tampoc hi ha molt més a explicar. És un club doncs, al que tothom li agradaria venir i bueno, espero gaudir d'aquesta experiència pues, al màxim. Bueno, és fàcil dir Leo Messi, és un referent per qualsevol jugador a dia d'avui. Un referent també bastant fort és Lewandowski, que està al primer equip del Barça, i crec que és un exemple per tots els joves que volem aspirar a tenir una gran carrera futbolística. I, bueno, sí que tinc diversos molt diferents referents, però aquests dos serien els més importants.